El que es presenta avui en aquest petit taller m'agradaria que no fos un monòleg, és a dir, xerraré molt perquè xerro molt normalment, però m'agradaria que si teniu qualsevol pregunta, en qualsevol moment, obriu el micròfon, el xat potser no perquè el veig menys, també el podeu fer servir, però obriu el micròfon i directament digueu, ei, això què vol dir? O això a què et refereixes? O això com es fa? D'acord? El que farem serà primer un petit repàs, que espero que sigui tirant a breu sobre què és la ludificació i què entenem per ludificació i després veurem algunes propostes fetes amb Geniali directament, sí? Llavors, aquí teniu bé el títol i aquí aquesta presentació després la tindré disponible i aquí podeu veure el meu correu, però que també és públic, simplement posant el nom a Google, no sé si això és bo o és dolent, però em trobeu. Llavors, l'estructura, el que us deia, no? Primer una mica què és la ludificació, trenquem una mica els mites, com podem ludificar, alguns exemples i després ho provarem. Per començar, ludificació o gamificació? És una mica com la discussió, ho deia un dels autors que anirem veient, és una mica com la discussió de bloc o bitàcora, no? És aquesta idea de fem servir la paraula, la nostra paraula, en el nostre idioma, adaptada al concepte, o agafem l'estrangerisme, en aquest cas l'anglicisme, no? Sembla ser que la tendència és fer servir gamificació, però en l'àmbit de català com a llengua estrangera sí que és cert que es fa servir força ludificació. De fet, és el terme que jo faré servir i en algun moment potser l'alterno amb gamificació. Però sí que és veritat que en les coses cosetes que jo he anat veient de català, que aviso, articles i investigació és poca, però incipient, està augmentant, és més aviat ludificació. Gamificació, però, sembla que també s'està imposant molt en la resta d'idiomes. El joc. El joc és això que veiem aquí. És la bogeria, la diversió, el poc esforç, la poca feina. És la pèrdua de temps. És una pèrdua de temps, el joc, al final, o és potser un recurs més, no? El joc com a distracció potser és un mite que hem anat trencant en els últims anys, no? No és una cosa que hàgim trencat ara, amb els fets més recents, amb la virtualitat. El joc és una cosa que ja en la tradició de l'ensenyament de llengües estrangeres està molt present, no? Per què? Perquè el joc és un recurs més per aprendre, no? La pregunta és com fem que el joc sigui un element més, com fem que el joc ens faciliti aquesta tasca i no que sigui la substitució de la tasca en si mateixa, no? Com fem que no només sigui un joc, sinó que aquest joc tingui una utilitat? Veiem què és la ludificació. La ludificació no és només jugar. La ludificació tampoc és el que s'anomena joc seriós, que seria, doncs, si ens posem a fer, ens posem, no? Ens asseiem en una taula i fem un joc, i un joc de rol i ens concentrem només en el joc. Tampoc és el game-based learning, que seria l'aprenentatge basat en el joc, que és aprendre jugant, ni tampoc és la solució definitiva a tots els problemes que ens podem trobar a classe, no? És a dir, tinc un alumne desmotivat o poc implicat, pam, li poso un joc i ja està. Això és ludificació i segur que la ludificació m'ho soluciona tot. No és ben bé això. La ludificació s'entén com a els elements que agafem del joc i els posem en contextos que no són lúdics o no solen ser lúdics, amb l'objectiu de motivar i d'implicar aquest alumnat o el públic en general, no? Aquesta concepció de la ludificació en realitat neix del món empresarial, de contextos que realment són nuls, no són lúdics per res, no? Llavors, aquestes estratègies d'introduir aquests elements, que ara veurem quins són, comencen en aquest àmbit. Després veurem això com es va adaptant, com es va modificant en el context de llengües estrangeres. Una definició que m'agrada molt de Pujolar i Darrera sobre què és la ludificació, que potser és més fàcil d'entendre, ells diuen que la ludificació és una injecció que posem a la nostra seqüenciació per motivar i implicar l'alumnat, no? Per tant, no és el joc sol, no és simplement posar un joc, sinó que és una injecció, és com si agaféssim aquests elements, no?, i els injectéssim a la nostra classe, a la nostra estructura, a les nostres activitats, per fomentar la motivació i la implicació, que ja sabem que també es pot fomentar d'altres maneres, no? Quins tipus de ludificació ens trobem?
Tenim, és una classificació més aviat general, no és, l'han anat proposant diferents autors i és una mica l'acord al que hem arribat. Tenim ludificació estructural o ludificació de contingut. L'estructural seria aquella que és aquella ludificació que fem tota l'estructura de la nostra classe, no? Quan agafem tota la seqüenciació o tota la programació i insertem la ludificació. Seria, diguéssim, des d'un plan potser més elevat, no? Des del macro. De contingut, la ludificació de contingut és més específica. És quan, per exemple, agafo una sessió més curta, no? Una classe, i en aquella classe decideixo ludificar-la. Ja no és tota l'estructura del curs, potser no és tot el programa, potser no és ni tan sols tota la classe, potser només és una part de la classe, i llavors decideixo ludificar-la. Dins d'aquesta, no seria el macro o micro, i després tenim la ludificació superficial i la ludificació profunda. La ludificació superficial és aquella que coneixem més, és aquella que en realitat és més fàcil. Per què? Perquè és la que inclou elements com, per exemple, els punts, les insígnies, no? Els taulers. És aquesta ludificació una mica més fàcil d'introduir a les nostres activitats. La ludificació profunda és aquella que inclou narrativa i progrés. És aquella que realment arriba al moll de l'os de les nostres activitats i l'estructura, no? Aquesta ludificació requereix més temps, té resultats molt bons, però no sempre tenim ni les capacitats ni els recursos de portar-la a terme, no? Un exemple de ludificació superficial seria, per exemple, en les plataformes que tenim d'aprenentatge de Moodle, per exemple, tenim les barres de progrés. Això seria una ludificació superficial, és un element del joc que hem introduït en una plataforma i que motiva l'estudiant a veure, no, per on estic d'aquesta, no sé, de la unitat, per on vaig. No? I tinc una barra de progrés que m'ho indica. Això seria una ludificació superficial. Una ludificació profunda i de les que més s'han estudiat i les que sembla que funcionen més bé, seria, per exemple, si dediquem una classe sencera a fer un escape room, no? O l'escape llull. Seria un tipus de ludificació profunda, és a dir, té una narrativa, hi ha un progrés, hi ha diferents tasques, diferents reptes, ja no és simplement un complement a la nostra plataforma, sinó que és tot l'element està ludificat. Per tant, això seria una ludificació profunda. El més important de la gamificació, sigui la que sigui, sigui estructural, sigui superficial, sigui profunda, sigui de contingut, és que sigui una gamificació significativa. Què vol dir? Que aquesta gamificació estigui pensada per l'alumnat, pel públic que nosaltres tenim. És a dir, que jo no ludifico perquè sí, perquè jo sé que la ludificació motiva i implica, però potser no motiva i implica els meus alumnes, potser motiva i implica uns altres alumnes. No? Perquè la persona que va crear aquella activitat estava pensant en certes competències que el seu alumnat havia de millorar. Llavors, aquesta gamificació significativa és, ens centrem en quines necessitats té el meu alumne, el meu alumnat, i com puc cobrir-les a través de la ludificació. Sí? La ludificació ha d'estar al meu servei, no jo al revés. La ludificació m'ha de servir a mi per ajudar-me en aquestes necessitats, en aquests buits que té el meu alumnat, no com a recurs, el que us deia al principi, no és la solució definitiva, no? Als problemes de motivació i d'implicació. És un recurs més. Què diu la ciència? Què en diuen la gent que hi entén de la ludificació? És important, com us deia, no només saber quin tipus de necessitats tenen el nostre alumnat, sinó també en quin context l'estem posant, aquesta ludificació. No serà el mateix ludificar amb adults que ludificar amb nens, no? Els recursos que farem servir seran molt diferents. Tampoc serà el mateix ludificar a la universitat que ludificar a un institut. O ludificar fins i tot en una escola d'idiomes. Tampoc, potser l'alumne és adult, però el context és diferent, no? Una escola d'idiomes d'un curs, no? a la ciutat que en un curs acadèmic de la universitat. No? Els contextos són diferents, les necessitats són diferents, per tant, hem d'adaptar tot això s'ha de tenir en compte. I un dels avantatges que generalment tothom hi està d'acord és que fomenta la cohesió intergeneracional. Per tant, quan tenim contextos, tenim un context, això us hi haureu trobat, segurament no us hi trobareu els que comenceu, que a les classes de català, com tenim un alumnat que, val a dir que generalment ve molt motivat, ja. És un alumnat que d'entrada ja té una motivació intrínseca, que no, això costa trobar moltes vegades als cursos
de llengües estrangeres. L'alumnat de català sol tenir una motivació intrínseca molt alta, és a dir, voler aprendre català per voler aprendre, no intrínseca de necessito perquè vaig a treballar, no sé on necessito el català, que també pot ser i també és vàlid, no? Però a vegades, moltes vegades, és intrínseca. Aquesta cohesió, per tant, la trobem. El que passa que ens podem trobar en una classe on tenim alumnes molt motivats que tenen potser 60 anys i alumnes motivats que en tenen 20. Com trobem punts de contacte? Doncs la ludificació ens ho facilita, perquè genera aquesta cohesió. I això per què? Perquè està demostrat que fomenta el clima relacional, afectiu i emocional basat en la confiança, la seguretat i l'acceptació en què tenen cabuda la curiositat, la capacitat de sorpresa, l'interès pel coneixement i la interacció amb la resta. Subratllo sobretot això. Per tant, la ludificació no té en compte només el contingut, sinó també la relació, l'emoció entre les persones que participen en aquesta activitat. Veureu que les activitats que us presentaré són majoritàriament cooperatives o competitives, però normalment són perquè juguin o perquè facin l'activitat més d'una persona. Sí? La ludificació també es pot fer de manera autònoma, com us deia, per exemple, la barra aquesta de progrés, no? Però les activitats que us presentaré són activitats que podeu portar a classe, no? Que podeu agafar i que realment podeu fer servir en la classe virtual. I quin és l'estat actual? Actualment, és veritat que la ludificació està en auge, la fem servir, és un terme que últimament sentim molt, és un terme que és una cosa que sabem més o menys què és, però no sabem de no acabem de saber si és realment només posar un joc o en què consisteix la ludificació. L'estem implementant, però l'estem implementant, diu Herrera, que és poc significatiu. Poc significatiu en el sentit que potser estem fent servir més el tipus de ludificació superficial, no? Més de un element aquí, era un element allà, puntual també de contingut, no? De, ara potser una activitat, però no tota la seqüència. Quan sabem que els resultats més bons realment venen quan tenim una ludificació profunda o una ludificació més estructural, però també és vàlid. La investigació sobre la ludificació a l'aula de llengües estrangeres encara està començant, però la que està començant amb molta força, no? I cada vegada surten més. De fet, una de les coses positives d'aquest taller és que totes les referències que veureu, la més antiga és del 2012 i la que més utilitza és des del 2021, publicada aquest any, no? Llavors, clar, disposem de poc material en contingut, però material de qualitat, molt actualitzat, molt basat en l'ara, en el nostre context actual, que ja sabeu que és una mica complicat. I molt bé, direu, Alba, has estat parlant d'agafar elements, de que s'agafa competències, que s'agafa dinàmiques. Això què vol dir? Què són els elements del joc? Els autors diferencien diferents parts. Quins són aquests elements que podem agafar? Diferencien entre components, mecàniques i dinàmiques. I podeu veure als costats què són més o menys. Els components són els recursos que tenim i les eines que fem servir per dissenyar una activitat. Per exemple, els assoliments, els avatars, els nivells, els rànquings, els punts, no? Les mecàniques són els components bàsics del joc, les regles, el motor i el funcionament. És una activitat en la que hem de competir o és una activitat en la que hem de col·laborar? Obtenim feedback o no? Hi ha una recompensa? Hi ha reptes? I les dinàmiques serien la forma en què es posen en marxa aquestes mecàniques, no? És a dir, és a través d'una narració, a través d'una progressió, hi ha relacions. No ho hem d'agafar tot. Podem agafar el que ens interessa. Si jo tinc uns alumnes que estan poc cohesionats, què agafaré? La mecànica de cooperació. I a la meva activitat de contingut hi afegiré l'element de cooperació. Per què? Per fomentar aquesta cohesió. No? He detectat la necessitat, vaig als elements de joc i dic, val, què em fa falta? Què cobriria potser el problema que jo tinc? No ho he d'agafar tot. Tan sols no puc agafar el que a mi m'interessa. Puc agafar més d'una cosa. Puc agafar una activitat en què tinc dos grups de 5 persones, de 5 persones cada grup. Aquestes 5 persones han de cooperar, però han d'alhora competir amb l'altre grup. No? Estic agafant dues mecàniques que sembla que siguin oposades, en realitat les estic posant en marxa alhora. No? És una mica agafar segons les necessitats que tingui. Això de la ludificació és una cosa nova o no? Per res. No ens hem inventat res i és una cosa que fa molts anys que es fa a les aules presencials, fins i tot abans que hi hagués ordinadors. No? La ludificació ja es feia. Potser no érem conscients de com l'estaven fent i considero que el món digital
li ha donat un impuls, no? I ens ha donat també una consciència. Ens hem pensat, hem vist el que estàvem fent i hem hagut de buscar recursos per portar-ho al món virtual. I de fet és una mica el que vinc a presentar-vos avui. Genial i és, no és res més que un recurs que us ajudarà a ludificar els vostres continguts d'una manera molt fàcil, molt senzilla, molt entenedora. Però bàsicament és el següent pas a la ludificació. Ludificació tradicional n'hem tingut sempre, els daus, els taulers, els jocs, el tabú, totes aquestes activitats s'han fet sempre, no? Les aules de llengües, diríem, de llengües estrangeres. Ara tenim el component digital. Precisament perquè l'aula té una tendència des de fa temps a ser un espai també lúdic, alguns autors no acaben d'estar d'acord amb la definició de ludificació, amb agafar elements, no, elements del joc en contextos no lúdics, perquè diuen que aquesta definició funcionava molt bé quan parlàvem d'empreses. Ara bé, quan parlem de classes com a llengua estrangera, ens serveix aquesta definició perquè realment ja ho fèiem nosaltres. I proposen la següent definició. La ludificació és la tècnica o tècniques que el professor fa servir en el disseny d'una activitat, tasca o procés d'aprenentatge, de naturalesa analògica o digital, introduint elements del joc, per exemple, insígnies, límit de temps, puntuació, daus, etc. I o el seu pensament, reptes, competició, amb la fi d'enriquir aquella experiència d'aprenentatge, dirigir i o modificar el comportament de l'alumnat de l'aula. No? Per tant, aquesta definició ja inclou l'aula com a espai lúdic, simplement explica com ho podem fer, no? Com es fa o com es fa aquesta activitat. Aquí us deixo la bibliografia que podreu consultar si us interessa més el tema. Hi ha diferents articles, el que us recomano moltíssim és el de l'article que parla sobre els escape rooms, no? I explica una mica, és un experiment que van fer i explica els beneficis i també les desavantatges que ha tingut l'escape room. Per tant, està molt bé per valorar una mica la utilitat d'aquestes eines. I ara sí, passo directament al Geniali perquè puguem veure els exemples i primer de tot és què és això del Geniali, no? No sé si el coneixíeu d'abans, tota la presentació està feta en Geniali. Per tant, si no el coneixíeu, ara ja sí, perquè heu estat veient totes les presentacions fetes en Geniali. Ja heu vist que és un espai molt interactiu, no? Jo he anat clicant cosetes, sortien pantalles, sortia un text, ara sortia una imatge, ara jo clico aquí i em surt la pàgina web, no? Llavors, veieu que és molt interactiu. Ara veiem també, veurem quines altres funcions té aquesta pàgina. Ens serveix per presentar, interaccionar, explicar o difondre. Podem fer videopresentacions, jocs, imatges interactives, infografies, aquest accent, si m'he agradat. Imatges interactives, infografies, podem fer moltes coses. Ara en veurem exemples concrets. Permet l'aprenentatge col·laboratiu i el treball col·laboratiu. És a dir, si jo estic treballant en una plantilla de Geniali com les que veurem ara i ho vull fer en col·laboració amb Itàlia i ho vull fer amb Isabel, li dic, ei, et convido a la meva plantilla i treballem juntes en aquesta activitat. Puc inserir-ho també a la meva pàgina web, podeu inserir-ho a les vostres plataformes d'aprenentatge, el Moodle, el Blackboard, el que sigui que feu servir, el Canvas. I, segons el pla que tingueu, podeu connectar-vos també sense internet. Pel que fa als preus, podeu entrar a la pàgina i mirar els diferents plans que hi ha. El que a nosaltres ens interessa és el d'educació i veureu que hi ha diferents. L'opció gratuïta, de moment, és més que suficient. Es poden fer moltíssimes coses amb la versió gratuïta. Jo mateixa m'estic plantejant, ara començaré segurament amb l'EduPro, ara que a mi he començat a posar una mica més, però fins ara he estat un any amb l'estudiant, que són 15 euros a l'any, i l'única diferència de l'estudiant a la gratuïta és que puc fer servir 10 plantilles premium a l'any. Algunes plantilles que són una mica més elaborades. Amb les plantilles gratuïtes passeu de sobre perquè, de moment, hi ha molta cosa disponible, només amb la versió gratuïta. Ara sí, passem als exemples. Aquest me'l centraré directament a l'exemple d'una activitat. Aquesta activitat potser us sona, si heu treballat amb l'apunt, no? Aquest és l'apunt 1, i és una activitat per donar direccions. Aquest mapa és tret directament del llibre,
i es proposava una activitat i jo l'he complicat una mica més. El que, ha de fer l'alumnat és escoltar els àudios i descobrir on són aquestes quatre persones. Per fer-ho, comença aquí, no? Comença el súper, i per fer-ho pot moure aquestes persones, perquè així és més fàcil seguir el camí. Posarem un exemple de compartir-vos. Us he compartit el so. No és cap professional, és el meu àudio. Puja tot el carrer recte fins al final. Arribes al banc. Després, tomba a l'esquerra, passa per davant del bar i al primer carrer tomba a la dreta. Arribes al parc. Creua el parc, tomba a l'esquerra i soc a l'edifici de la dreta. D'acord, ho he intentat, ara he arribat aquí, doncs entro a la farmàcia i a veure si és veritat. Clico a la farmàcia, molt bé, he trobat a la Mireia. Què passa si quan he arribat al parc, en comptes de sentir tomba a l'esquerra és l'edifici de la dreta, he sentit només és l'edifici de la dreta i me'n vaig al súper? Doncs deixo aquí la Mireia, entro al súper i a veure què passa. Oh, aquí no hi ha ningú. No? Doncs no, aquí m'he equivocat, per tant, ho he de tornar a intentar. I així fins que trobi a la persona, no? Doncs diferent, tenim diferents, tenim a la Mireia, tenim a la Laura, tenim a l'Albert, tenim en Quim. I si aneu clicant, doncs anireu veient, per exemple, l'Albert estava aquí, a l'escola doncs no hi ha ningú. Aquesta seria una primera part on, que podríem fer fins i tot de forma autònoma a casa. I ara, si som a classe, podríem fins i tot intentar fer-ho nosaltres i dir, d'acord, doncs ara t'amagues tu, no? Tria, aquest és un mapa de triat d'Universitat de Girona, així podeu triar qualsevol altre lloc, i tries un lloc i intentarem fer el camí. Si us hi fixeu, això no és una imatge, això és Google Maps. L'he insertat a Geniali. És una de les opcions que Geniali té, fantàstiques, que puc inserir moltíssimes coses. Puc inserir Google Maps, puc inserir YouTube, puc inserir H5P, important per la xarxa que tenim. És a dir, puc inserir moltes coses que permetran a l'estudiant directament escriure, potser, o dibuixar, o el que sigui, a la pantalla. Jo aquí he posat el Google Maps i posem que s'han de posar d'acord, no? Doncs, si juguem jo i la Isabel, per exemple, o jo i el David, hola, David, doncs el David pensarà en lloc, no? I, però no me'l dirà, ell dirà, ah, doncs mira, potser, mama, no sé, jo sóc a la Catedral de Girona, però no m'ho dirà, no? I em diu, Alba, comences al rocambolesc, estàs fent un gelat i comences al rocambolesc. On sóc? I ell em començarà a donar instruccions i em dirà, doncs mira, segueix, ui, agafaré una persona, la que sigui, no? I em dirà, segueix tot recte, el primer carrer tomba a la dreta, continua fins al final, no? Creu el pont, etcètera, etcètera, fins que arribi a la Catedral de Girona. I quan arribi aquí li diré, David, ets a la Catedral de Girona? Si ho he fet bé, em dirà, sí. Si ho he fet malament, em dirà, no, potser te n'has anat al Museu d'Art. No? La idea és que ara sí, posem, no escoltem, hem escoltat com es feia, ara ho diem nosaltres i practiquem amb l'altra persona. La part bona també és que és un lloc real, no? En aquest cas és Girona, es podria triar qualsevol altre lloc que ens interessés, podria ser la mateixa ciutat perquè ho puguin posar en pràctica. No? Segon exemple, infografies. Infografies interactives, per exemple, de les variants dialectals del valencià. No? M'interessa no només que coneguin les varietats, sinó que a més les ubiquin. Que no pensin que això és una cosa abstracta, que hi ha gent que parla de maneres diferents i ja està. No? Ah, en aquesta zona hi ha gent que té aquestes característiques. A vegades a classe en parlem, no? Posem un àudio i diem, ei, això és varietat de, no sé, això és rossellonès. I et diuen, d'acord, molt bé, i això on està? Potser ho has explicat i no se'n recorden. Doncs amb aquest mapa els ajudem a dir, aquí es parla així, si tu vas de vacances aquí, doncs potser sentiràs això, o si tu vas a viure, no? I a més aprofitem per posar coses en aspectes més culturals. Per exemple, me'n vaig al valencià castellanenc i tinc Pepet i Marieta, i els hi poso una cançó, i sentiran la varietat d'aquesta zona. Que me'n vull anar al valencià meridional i tinc el joc de cartes, no? Tinc també aspectes més, no? Veieu aquí, no té habilitats, aspectes culturals. Puc inserir el que vulgui.
Aquests dos, per exemple, no són meus, són de la Agnieszka, que és una professora d'espanyol. Viu i treballa a Polònia, però és professora d'espanyol i té absolutes meravelles a la seva pàgina web. Per tant, us la comparteixo aquí. I us ensenyaré dos genialis que ha preparat ella, que són molt senzills i se'n pot treure moltíssim. Al supermercat. Estem a casa, estem al supermercat i teniu tres llistes. Heu de buscar els aliments. Teniu aquí tots els aliments, teniu... Aquest és en espanyol, però es podria adaptar fàcilment a qualsevol idioma, de fet. Pomes, necessitem pomes. Quines són les pomes? Ah, aquestes d'aquí. D'acord. Ous. Ai, i el meu company diu, però ei, això no són ous. Això són... Què eren això? Maduixes? Doncs maduixes fora, no. L'única cosa que té és que no es corregeix automàticament, però el que jo els demano en aquest cas és feu una foto de la pantalla i després ho comproveu i ja està. No? O feu servir el diccionari i comproveu que ho heu fet bé. La idea és que primer identifiquin. Faig les llistes de la compra i ara ja un cop tinc refrescat el vocabulari i he jugat una mica, doncs ara classifico i faig a sobre practico l'estructura de m'agrada o no m'agrada. Doncs en parelles a mi no m'agrada el tomàquet. Ok, a mi m'agrada el plàtan. Ai, però a mi no m'agrada. Doncs res, no el comprem. No? I fem també una mica un diàleg. Imagineu-vos que sou dos companys de pis i heu d'anar a fer la compra. Compreu junts. Què us agrada i què no us agrada? Ho heu de tenir en compte, clar, si feu la compra junts, no? Per exemple. Un altre exemple d'aquesta mateixa autora m'agrada precisament perquè són exemples molt senzills. És a dir, ja veieu que tècnicament no requereixen molt, però se'ls pot treure molt profit. En aquest exemple va anar molt bé durant el confinament, no? Perquè era realment el que podia... Era contextual més no poder. Llavors el que deia és, estem confinats, estem molt avorrits, anem a veure què fan els nostres veïns, no? Llavors els deia, mira, teniu aquí un bloc de pisos, teniu uns prismàtics i resulta que podeu veure què estan fent. Què estan fent? No? Aquí practiquem l'estructura estar més gerundi. I a més, parlem de rutines, de hobby, d'aficions, no? Podem fer servir un vocabulari molt extens. Doncs mira, aquesta família, mare, pare, fill, filla, germà, germana, no? Està cuinant. I què està cuinant? Doncs mira, aquí hi ha carn, tomàquets, peres... És que podríem fer mil diàlegs amb una imatge tan senzilla, no? I té aquest element interactiu i també lúdic, no? També té li podeu afegir, com us he dit, una narrativa de estem confinats, veieu què fan els veïns, és a dir, té molt de joc. Un altre exemple amb els aliments, aquest sí, és en català, és meu. Tenim diferents receptes, crec que això surt a la punt... unitat 7, parlen de diferents receptes típiques, plats típics catalans, no? Llavors, simplement tinc aquí els plats i en parella, per exemple, doncs us poso en sales i triem receptes. Entro en aquest plat. Primer de tot, ja veieu que m'he inspirat en la idea de l'altra autora, agafo els ingredients que necessito. Com que no tinc una llista i no ho sé, primer ho he d'endevinar. A veure, tu què faries? Tu què agafaries, no? Doncs no ho sé, jo crec que per crema catalana potser necessitem llet, d'acord. Coco? No ho sé, jo crec que no, jo crec que sí, el que sí, el poses o no el poses, no? Proveu, intenteu i després comproveu a internet. Com és la recepta, quins són els ingredients de la crema catalana? Després me'n vaig a la recepta. Un cop tinc els ingredients, molt bé, i com faries tu la recepta? Doncs de nou, tenim aquí... He inserit un framapad, ja ho veieu, que em permet que puc escriure. I a més puc escriure de manera col·laborativa. Una de les coses del genial és que no és col·laboratiu en el sentit que funciona només amb una pantalla. No? És a dir, el que passa a la meva pantalla no passa a la teva. És a dir, només passa a la meva pantalla. Llavors, normalment el que fa el meu alumnat és compartir la pantalla. Però si jo vull que col·laborin, que facin escriptura col·laborativa... li puc inserir al meu geniali un framapad com aquest, un etherpad, un Google Docs. Tot el que sigui així, escriptura col·laborativa, funciona. Si ho puc inserir amb un embed d'aquests, uns codis, endavant. Funciona. Doncs jo, per exemple, clico aquí, no? I primer pas, segon pas, bla, bla, bla.
Veieu? I jo puc escriure, si jo us passés l'enllaç i tinguéssiu aquest geniali, aniríeu a aquesta pàgina i també podríeu escriure, i jo ho veuria. Perquè el que és col·laboratiu en realitat és l'Etherpad, que és un enllaç intern, extern, que jo he posat aquí dins. Un altre tipus d'activitat. El llenguatge corporal. Tipus d'activitat, un quiz, un test. Aquest test l'he fet jo com a activitat, però no és meu el test. El test, de fet, és del manual, també de l'Apunt. Ja veieu que sóc una fan de l'Apunt. A vegades hi ha coses de l'Apunt, a vegades hi ha coses del Veus. Però realment la intenció és dir, no és treure el material, sinó ludificar-lo. Llavors, el llenguatge corporal, no? Doncs us li dic, comença. I dic, plegar els braços pot voler dir que una persona és, selecciono, antipàtica. Uf, no, potser és incorrecte, no? No ho sé, selecciono, correcte. I a més tinc aquest cling, que és típic dels jocs, motiva, no? No és, si hagués passat la pantalla simplement i posés correcte, potser no, però aquest joc, aquest so, els sons, tenen significats. Igual que a les pel·lícules sabem que un és dolent perquè comença la música dels dolents, sabem que una opció és correcta quan ens fa aquest cling, i això em motiva. Sembla que no, però em motiva. Kahoot és una de les tècniques que té, també, no? Aquesta musiqueta que té, que pot de vegades ser pesada, però quan un l'encerta, aquest és un recurs més. I així aniria fent, no?, fins que acabés el test. Un altre quiz agafant, si jo, per exemple, faig la primera infografia dels dialectes, ara dic, doncs ara en farem un quiz. Segueixo i tinc una oració i, a més, també tinc l'àudio i escolto l'oració. Sora baixa, demanen a aquest nin que passi sa granera i reculli s'aigua. Si avui no ho volgués fer, li diria que anàs a jugar amb es moix. Va, ara em fareu vosaltres d'alumnat. Quin dialecte és aquest? Què marco? Obriu micròfons, què marco? Balear, no? Balear, no? Balear, sí? A veure, provem-ho. Molt bé, Balear. Veieu, aquest quiz no és meu. Què us hi falta aquí? A mi em falta el so. És correcte, però m'he quedat una mica de... Ah, d'acord, és correcte. O com ho sé, per això, això també juga, eh? Però m'ha faltat el somni aquí. I així podria anar fent, no? Fins que arribés al final. No? Ara marcaré un aleatori i veure si és incorrecte. Ah, mira, l'he encertat. Marcaré a veure un que no sigui... El demano, que és del meu dialecte. Per tant, marcarem el rossellonès. Ah, torna-ho a intentar. Doncs està malament. Torno enrere i el torno a fer. Sí? Seria una mica... Aquesta és la idea. D'acord. Un altre exemple de... Ui! A veure si... Ah. Una altra activitat. Ruletes. No és una cosa nova, tampoc. És com les poso a la meva classe. Quina necessitat cobreixo? Per exemple, jo he fet una activitat sobre sinònims i sobre antònims. Aquesta és una activitat que em va anar molt bé quan fèiem, crec que és a la punt 3, hi ha un tema que és sobre descripció d'objectes, no? I llavors una ha de parlar, ha de fer servir molts adjectius. Ens podem empassar una llista o podem jugar una mica amb aquesta llista. Podem ludificar-la, no? I com ho vaig fer? Doncs aquesta plantilla no és meva, tampoc. És, de fet, reutilitzada. Una cosa molt bona de Genialis que... i de fet no de Genialis només, sinó dels autors d'aquestes plantilles, és que pots reutilitzar-les i adaptar-les al teu contingut. Clico primer aquí, veieu que tinc aquí diferents avatars, no? I veieu com estic introduint elements del joc. Tinc avatars, tinc un rànquing, tinc aquí una ruleta. Clico aquí. Wow, nivell 7, començo molt amunt. Fixeu-vos que aquesta ruleta d'on l'he tret de Will Decide, que és una pàgina web externa que he inserit aquí. Genial, i ara, des de fa poc, té les seves pròpies ruletes, també. Fins ara no les tenia, però també és un element extra. Nivell 7, doncs començo des del nivell 7, és un nivell molt elevat. La idea és que aniré posant avatars aquí, segons em digui la ruleta,
I si l'encerto, pujaré un esglaó, si no l'encerto, baixaré un esglaó. I l'objectiu és arribar aquí dalt. Sí, si he arribat aquí dalt, he guanyat. Com pujo i com baixo? Doncs encertant o no encertant els articles. Giro la ruleta i tinc estret. Quin és l'antònim d'estret? Vinga, Agnès, quin és l'antònim d'estret? Ample, no? No ho sé, mirem a veure les solucions. Busco, aquí estan totes juntes, hauríem de buscar la manera, de fer una altra manera, no? De que no estiguessin totes juntes, me'n vaig estret i, ah, molt bé, ho has fet molt bé. Tu eres l'avatar aquest d'aquí i puges un esglaó. Sí? S'entén? I així aniríem fins que arribaríem a dalt. Una cosa tan senzilla com aquesta i ja estem repassant la llista d'antònims d'adjectius que potser costaven una mica d'empassar, no? Dos exemples d'una altra activitat molt típica, molt tradicional, molt coneguda, no us estic descobrint res, que són les flashcards, que són aquestes targetes que tenen dues cares. Una activitat molt senzilla per treballar l'imperfet. L'imperfet, que ho fem a la A2, a la punt 2, també apareix, per descriure com érem abans i com som ara. No? Doncs, per exemple, abans, que és aquesta imatge d'aquí, i clico i ara tinc l'ara. No? Doncs l'alumne mira les dues imatges i dic, ui, quina és la diferència? Doncs me'n torno abans. I faig l'oració. Abans, el Pau Gasol jugava als Estats Units. Jugava, fa servir l'imperfet. Ara, el Pau Gasol torna a jugar al Barcelona. Fa servir el present. No? I aquí ja tinc el contrast. Si és veritat, jo crec que és així, eh? No sóc cap fan dels esports. Si no ho és, em sap molt greu. Següent exemple, ara ho he fet amb professions, ara ho faig amb el físic. Abans, i miro ara, quina és la diferència? Ah, abans la Shakira era morena, era castanya, tenia els cabells castanys, ara és rossa. No? És molt senzill, això ho podríem complicar molt més. Per exemple, sembla que em siga ja els índexs de memòria, però la unitat 5 de la punt 2, on es tracten les vacances i no es tracta l'imperfet, no? Es pot fer una mica més elaborat. Podem posar una imatge sencera d'una situació de vacances i una imatge d'ara de vacances. És a dir, com eren abans les vacances i com són ara les vacances? Una altra idea molt fàcil és també amb els invents. Com era la vida abans d'internet i com és la vida després d'internet? No? Doncs fas dues targetes molt senzilles amb un telèfon i després un WhatsApp. Com era abans i com és ara? No? Són coses que realment demanen poca feina de preparació i que se'n pot treure molt de suc. Un altre exemple amb les flashcards d'aquestes serien les Black Stories. Les Black Stories són aquestes històries negres. És un joc, realment és un joc en aquest cas, que tracta, no sé si el coneixeu, però és un joc molt divertit. En una cara hi ha una història de normal, Black Stories, perquè normalment són històries de crims o de coses així, no? D'una mica fosques. No té, podríem fer qualsevol altra història, eh? Però a vegades això també és el que crida una mica, que són així històries una mica morboses, no? En una part de la cara tenim, és a dir, en una targeta, tenim la història, però només alguns detalls. No sabem què ha passat. A la part de darrere està explicat quina és la història sencera. Llavors, com funciona aquest joc? Una persona llegeix les dues cares, sap la solució, la resta no. I la resta ha de fer preguntes que aquella persona només pot respondre amb sí o no. Llavors, clar, l'elaboració de preguntes ha de ser força original, no? Quan passem això a una classe d'idiomes, aquí la motivació de saber què ha passat a la història fa que l'alumnat s'oblidi dels entrebancs que pot tenir amb les preguntes, amb la llengua. Al final el que ens interessa és saber què ha passat, no? Perquè m'interessa molt saber què ha passat en aquesta història perquè és interessant, no? Aquesta és una mica la idea. Aquesta activitat jo la vaig fer amb B1, i també en un context, és a dir, aquesta és una d'aquelles activitats que podríem fer també en un moment de que volem treure una mica d'atenció. Ja sabem que la ludificació no és això, però a classe també podem tenir aquests moments, no? On necessitem que els alumnes estiguin una mica més distrets.
També la podem fer servir en context. Jo aquesta la vaig fer servir en una unitat, crec que del nivell B1 a punt 3, que es tractaven els misteris i les històries. Per tant, ja estava contextualitzat. També hi havia un motiu per fer aquesta activitat. Clico aquí, aquí tinc la història. Bé, la podeu llegir i fer-vos idees. A veure, ara us faré una mica l'espoiler, però quan torneu a la presentació podeu veure la resta de targetes i podeu intentar jugar vosaltres. La solució, no? Clico i la tinc aquí. No? El que puc fer és, com a estudiant, no us esperàveu, eh? El que puc fer com a estudiant és, primer, trio, no? Qui la llegeix, llegeixo la primera i després et dic, ok, ja m'he llegit la solució, ara et converteixo la pantalla i només veus això. No? Et deixo llegir això, però no veus res més. No? I n'hi ha més, no? Ja veieu que no són les úniques. Una altra activitat per treballar el vocabulari, aquesta, veieu, mira, aquesta no té cap plantilla, de fet la vaig fer des de zero, perquè si mireu el vocabulari que hi ha, ja veieu que és un vocabulari una mica difícil d'empassar. És del B1, fa poc vam estar parlant, és una unitat que també es deia s'ha fet malbé, crec que era una activitat sobre, era un tema sobre això, eines, posar reclamacions, fer queixes, etc. És una unitat que està molt ben plantejada, però al final el vocabulari és una llista que fins i tot a mi em feia mal de cap de veure, perquè jo hi ha paraules que vaig haver de buscar, perquè jo no soc gens avinguda a fer reparacions i aquestes coses. Llavors, de quina manera podíem fer que aquesta activitat, aquest vocabulari fos més accessible, es em passés una mica millor? Doncs vaig dir, ho ludifiquem. Aquesta activitat ja inclou un element que només de veure ja identifiquem que és un joc, que és el DAO. Els DAOs, en general, els podem incloure tant com a vídeo de YouTube, que n'hi ha molts, o els podem fer servir com l'opció que té la mateixa aplicació de FanDAO. Llavors, com funciona? Clico a les caixes i tinc les instruccions. Primer diu, jugueu en parelles, no? Posem pel cas que juguem jo i la Maria, no? I un tria si és blau i l'altre tria si és verd. Per exemple, jo seré blau i tu seràs verd, no? I a més, jo seré parells i tu seràs imparells. Tirem el dau i agafarem. Tirarem el dau. M'ha sortit un 2, per tant, parells, em toca a mi, jo era blau, agafo una d'aquestes paraules i he de fer una oració. Per exemple, la serra serveix per tallar fusta. Si l'he fet bé, si s'ha entès, si no hi ha errors molt greus, és un B1, per tant, ja l'altre, l'alumne també té una mica de capacitat de correcció i d'autocorrecció, si l'he fet bé, la posaré a la paperada. Torno a tirar el dau i ara ha sortit un altre 2, però posem que surt un imparell, d'acord? I li toca a la Rosa Maria. I llavors ella triarà una paraula i em farà una oració. Doncs, clau. La mous tu, eh? Amb la clau podem obrir la porta. D'acord. És correcte perquè clau en aquests, té dos significats. Té dos sentits. Exacte. La donaria per correcte perquè realment has fet servir la paraula. Hauríem d'intentar posar-la en el context, no? Però bé, sí, perquè aquí seria... D'acord. Sí, aquí seria un clau, no una clau. Sí, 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 sí. La posarem a la bafarada i així anirem omplint totes les diferents bafarades fins que no n'hi capiguen més. Llavors, sobraran paraules, perquè hi ha menys bafarades que paraules. La idea és que la persona que n'ha posat més guanya. La persona que s'ha quedat amb més paraules és la que perd. No? Llavors, la intenció... Hi ha un factor de sort, quin dau t'ha tocat, si t'ha tocat més vegades o menys, però també hi ha un factor de competència. D'haver fet bé l'oració, he entès el significat d'aquesta paraula. Llavors, aquesta va anar molt bé per trobar una mica de motivació en realment entendre el significat de totes aquestes paraules que entenc que en segons quins contextos doncs, saber què és un trepat potser no és gaire interessant, no? No és molt necessari. Aquesta seria la primera part de l'activitat de vocabulari. Després podríem reforçar aquesta activitat amb un text, per exemple, aquest és un text de Quim Monzó, agafat de l'adaptació de Veus, és a dir, agafat també d'un manual, on falten algunes paraules. Puc escriure aquí? Sí, perquè això és un H5P inserit dins del Geniali.
Sabeu que a XIMP tenim aquesta xarxa que podem compartir, no? Doncs jo puc crear una activitat o fins i tot agafar-ne una que ja estigui feta i la poso aquí. Tinc diferents paraules i les puc triar. Doncs, no sé, el televisor era blanc, era en blanc. El va, què devia fer? Doncs segurament el va apagar, no? I puc completar i després al final podré comprovar si ho he fet bé o no ho he fet bé. Sí. Abans, que se m'ha oblidat, quan érem aquesta activitat, Rosa Maria has dit una cosa molt encertada, que és, clar, mous tu el ratolí. Sí, perquè comparteixo jo la pantalla, però si estic compartint la pantalla, li puc donar el control a l'altra persona a través de les opcions. Sí? Per tant, l'altra persona, tot i que només sigui una pantalla, podria també moure el ratolí si així ho volgués. No? Per fer-ho també potser una mica més que l'altra persona no estigui només mirant, sinó que també pugui triar. Després, cadascú, al final, acaben triant. Diu, fas tu, vaig jo, ja està. Però sí que Zoom ens dona aquesta opció de compartir el control i, per tant, l'altre alumne ho podria fer. Si jo ara volgués que tu moguessis, et podria donar el control. A veure si ho trobo. Per exemple, Rosa Maria, en principi, tu hauries de poder tocar la pantalla. D'acord, ja ho estic fent. Veieu? Jo no estic fent res, eh? Està movent ella la paraula. Uh-huh. Sí? Perfecte, això està molt bé. I si jo deixo de, poso d'atendre, ja no pots fer res més. Si ara és el meu torn, per exemple. Una altra activitat molt senzilla, és a dir, el que és el genial és molt senzill, les explotacions són múltiples. Això, si clico aquí, potser ho reconeixeu, aquestes cartes. Algú les reconeix, aquestes cartes? Qui hi ha jugat? Del joc, sí. Ai, però no me'n recordo com es diu. Digue-ho tu, perquè no me'n recordo. El Dixit. El Dixit, sí. És el Dixit. És aquest joc de cartes amb aquestes il·lustracions fantàstiques. Molt... Ja veieu que són il·lustracions una mica boges. No? Són idees que un no es plantejaria. Per què les podríem fer servir? Doncs, per exemple, podem jugar al tarot i farem servir el futur, la forma del futur. Doncs jo he tret aquestes quatre cartes i ara, Agnès, t'endevinaré el futur a través d'aquestes imatges, no? I què he de fer? Doncs producció oral o producció escrita, que estigui a través del joc aleatori d'aquestes cartes, perquè si jo clico una altra vegada, torna a canviar. Mira, no sé, que veig aquesta imatge i no m'agrada gens, i a més és que no sé, no sabria ni què dir. Doncs res, tinc una altra oportunitat, torno a buscar. No? I construeixo un relat de futur. Es podria fer un altre tipus de relat, eh? El passa que el tarot funciona també perquè té aquest aspecte també de pots inventar el que vulguis, no? I fem servir el futur, potser fins i tot podríem fer servir el condicional, formes, no? Verbals per fer un text, oral o escrit. Un altre exemple, i vaig acabant amb els exemples, ja sé que són molt, és una bomba d'idees. Un altre exemple, aquest no és meu, és, per exemple, fer biografies. Tenim, per exemple, un vídeo que és la vida de Frida Kahlo explicada en vídeo, no? T'expliquen amb dibuixos, etc. I tu després tens la biografia amb uns elements que has d'ordenar. Jo clico aquí, no? I tinc morir, tenir un accident, pintar, el que sigui, etc. I aquí tinc els fets i els he d'ordenar. No? Doncs, per exemple, què va passar als 15 anys? Doncs, no sé, va tenir un accident? Potser. Aquest no el puc moure. No va morir. Va morir al final. No? Quan es va enamorar? Doncs no ho sé, potser... Ai. Potser aquí, al 1933. Vaig col·locant els elements, el que jo crec que era, o el que he entès del vídeo, a veure si ho he entès bé. També pot ser una activitat de comprensió, eh? Pot ser una activitat prèvia o una activitat post. I després, a la pàgina web, si la visiteu, que està aquí, clicant, podeu veure la solució. No, és una manera més d'interactuar, de reconstruir. Una biografia podria ser també una línia cronològica. Una activitat que funciona molt bé, per exemple, en els cursos de cultura, és fer una línia cronològica de la música del segle XX. I us poso diferents autors, diferents cançons i situeu-les en la línia del temps. Relacionat amb els esdeveniments polítics del segle XX.
Són exemples, és a dir, les línies cronològiques donen molt de joc en molts aspectes, els és de cultura, en aquest sentit, també es podrien, d'aquesta manera s'hi podria aplicar. Aquest és un tauler que vaig fer, potser fins i tot us va arribar, als que ja eren lectors, perquè els vaig compartir, que és un tauler que vaig fer servir al final, crec que a les últimes classes del nivell A1.1, tradicionalíssim, no m'he inventat res tampoc, eh? És un tauler de joc que vaig agafar els continguts de repàs i els vaig ludificar. Tenen, doncs, cadascú tria un avatar, de nou tornem a tenir un dau, tiro el dau, darrere misteri, tiro el dau, 1, 2, 3, 4, clico a la I i què he de fer? Ah, el diumenge, dutxo a la nit. Què falta aquí? Doncs alumne, el diumenge em dutxo a la nit, no? Ho has fet bé o no? Doncs com, si no els companys no estan segurs, miro les solucions. D'acord? I així fins a arribar al final. Veieu que també tenim altres elements, no? La fonda, la presó, elements típics d'aquest joc. I una altra activitat també molt típica o molt tradicional és el tocat i enfonsat, no? Les flotes. Està adaptat naturalment al contingut que a mi m'interessava treballar en aquell moment. Era, ja sabeu com funciona, no? Doncs jo trio uns vaixells, col·loco els meus vaixells, etc. I l'altra persona aquí, ara em falta, però no, el genial, crec que no l'he activat, però normalment hi tinc un llapis que també puc escriure a sobre. Llavors, el que jo faria seria doncs, preguntar, no? Doncs, C5, tens un vaixell, sí o no? Marco sí o marco si no? La gràcia no és, si jo ara portés això a classe i els digués, jugueu en català, això no seria ludificar. Això seria portar un joc de distinció a classe. Ja està. Què és ludificar? Que les coordenades no són B3 o B4, sinó que la coordenada és aquesta setmana fer esport. I et pregunto, si jo, per exemple, estic jugant amb l'Anna, li dic, Anna, aquesta setmana has fet esport? He de fer servir les dues formes, forma temporal, activitat, per fet. No? Aquesta setmana has fet esport. Si tu tens un vaixell aquí, em diràs, sí, aquesta setmana he fet esport, tocat. Si me'n vaig a la C, ui, la C és ahir, C7, dutxar-se, ahir et vas dutxar, perifràstic. Si us aneu fixant en les formes, aquí tinc avui, aquesta setmana, l'any passat, fa una estona, són formes que m'obliguen o bé fer servir el perfet o bé fer servir el passat. I a dalt tinc les activitats del dia a dia, aficions o activitats diàries que he anat aprenent. No? Llavors les he d'adaptar al temps que se'm dona aquí. Per tant, contrast perfet, perifràstic, per practicar les dues formes d'una manera una mica més... No simplement uneix aquestes dues construccions i fes una oració, sinó fer una oració amb ell et donarà un vaixell o no. Aquesta del tocat i enfonsat va ser realment... és una activitat que ja teníem, de fet els lectors fins i tot l'havíem compartit, però jo me la vaig preguntar com porto el paper, que a classe normalment, a classe presencial és molt fàcil, no? Tens el teu paper i anotes i ja està. Com ho feia a classe? Doncs genial, em va donar... La plantilla, l'espai. Això és una plantilla gratuïta. Ja veieu que l'únic que he fet no ha sigut gaire cosa. En aquest cas és ludificació una mica més superficial, té pocs elements i no és seqüencial, però bé, és de contingut. I després el que seria la ludificació per excel·lència, la que es tracta més, serien els escape rooms. Tenim diferents tipus d'escape rooms. Tenim els que són més superficials, com seria aquest de, no? Doncs una imatge interactiva, on tinc diferents tasques, diferents missions, element més del joc, tinc missions, i al final, quan he fet totes les missions, simplement dono un codi, no? I aquest codi doncs, em fa sortir de la sala. Aquest seria el nivell més bàsic. Nivell una mica més avançat seria aquest de Colorele, no? Que ja inclou també una narrativa. L'altre també té una narrativa potser més senzilla. Aquest inclou una narrativa amb elements culturals. I aquest sí que va passar en diferents pantalles, no? Vaig clicant i ara trobo això, ara trobo allò altre, ara començo. Vaig passant moltes pantalles, les missions són diferents, els reptes també són diferents. Si voleu coses avançades, la mestra és Jennifer Niño, de profe d'espanyol.
A la seva pàgina web podeu trobar, us he posat aquí un enllaç, a tots els seus escape rooms, en té moltíssims. No tots estan disponibles, però la majoria sí. I aquests sí que són a nivell professional perquè realment són reptes molt ben pensats, que, per exemple, aquest del Secreto de l'Escorial, jo l'he fet servir a nivell A1 per revisar els continguts de tot un semestre, perquè passa per tots els temes, no? I passa d'una manera molt entretinguda i van passant nivells i és un escape room que ha tingut molt bon resultat i que, a més, m'interessa ensenyar-vos el perquè és col·laboratiu. El van fer de manera conjunta amb una altra professora perquè veieu que Geniali permet aquestes coses, no? Permet que dos professors o dues professores treballin juntes en una activitat, que al final ha tingut resultats per vés a saber quants centres i quants professors que han fet servir aquesta activitat, no? Dic que és nivell professional també perquè ella és l'ambaixadora, si no recordo malament, també de Geniali en espanyol i es dedica a fer vídeos i tutorials sobre com fer aquestes coses, com fer escape rooms amb Geniali i altres coses amb Geniali també. I amb altres TIC, és a dir, amb altres recursos, és una crack de la digitalització de continguts i és molt recomanable que li feu un cop d'ull. Geniali, per si, o sigui, la pàgina web també té molts tutorials sobre com fer moltes coses, de fet, gairebé tot es pot consultar en un vídeo o es pot llegir en una pàgina web. En aquest sentit, és molt accessible. Llavors, ara sí, entrem a la part una mica més, més pràctica i el que farem serà, doncs, us posaré en una sala, com que són poquets, farem una sola sala, Laura, farem una sola sala i la intenció és que entreu a Geniali. Podeu entrar amb el vostre compte, si us voleu fer un compte, si ja teniu un compte, el que sigui. Si no, podeu provar-ho amb un d'aquests comptes que he preparat jo. En principi he preparat aquests comptes i ja tenen compte de Geniali tot. La sessió anterior algú ha tingut alguns problemes per entrar i al final han entrat amb el seu propi correu. Al final han dit que ja també els anava bé perquè així ho miraven. Com vulgueu. Podeu provar-vos. En principi hauria de funcionar. Si no funciona, m'aviseu i fins i tot us puc donar accés d'una altra manera. Per tant, el que farem serà fer aquestes sales. Perfecte. I la idea és que exploreu una mica Geniali com a eina, però després també us convido a que mireu les plantilles, aneu directament a gamificació, que potser és la que més ens interessa, gamificació, trieu una plantilla i penseu potser com l'adaptaríeu a les vostres classes. Potser penseu en un objectiu, una necessitat del vostre alumnat que us hàgiu trobat o que penseu que us podeu trobar i poseu-lo en pràctica amb una d'aquestes plantilles. La idea no és tenir una activitat feta, és a dir, ja no és el que espero, sinó simplement que us familiaritzeu, que veieu quines són les dificultats o què és més accessible que no de la plataforma del programa i veure com podeu portar aquestes necessitats si us ajuda el programa o us ho fa més difícil. No? Tenir una mica del que és l'experiència de primera mà. Llavors, podem començar les sales i jo us visitaré per si hi ha qualsevol problema. No us he explicat com funciona Geniali, també amb la idea que mireu si vosaltres sols ho podeu descobrir per veure com d'accessible és. Què us ha semblat? No us he explicat com funcionava. Crec quan estava a la sala que us he dit quatre coses. Abans d'entrar, no us he dit res. Què us ha semblat? Accessible? Fàcil d'entendre? Sí, nosaltres teníem l'avantatge que l'Agnès ja hi havia treballat, però sí, es veu molt intuïtiu i es veu fàcil d'entendre. Molt bé. I veieu amb les plantilles que heu anat veient? Bé, heu vist una plantilla i us ha sortit una idea, així de ràpid. És el David. David, tu que potser tens una mica més de recorregut després d'aquests anys de lectorat. Ho veuries aplicable? Sí, o sigui, té superbona pinta. Jo crec que no, ens ha faltat una mica de temps per veure més exemples i més possibles aplicacions, però sí que, bueno, només amb els que has ensenyat tu, doncs ja permet fer una idea bastant completa, no?, de com es pot adaptar i sí que, bueno, quan hem entrat dins de la categoria de gamificació, hi ha tres subcategories més i dins d'aquestes hi ha molta cosa, no? Vull dir que només si fos gamificació ja tens moltes possibilitats, però fora de gamificació encara hi ha moltes altres categories, no?, que pots fer servir llavors. Sí, sí. Moltes gràcies.
Us ha quedat alguna pregunta? Només volia comentar un parell de coses, crec que és una cosa que us ho he dit, no? Hi ha molts tutorials sobre com fer servir Geniali de manera més general, no? És a dir, com faig aquesta interacció específica, com faig les animacions, com incorporo un altre Geniali dins del meu Geniali que també ho puc fer, no? Totes aquestes coses que potser són més tècniques, moltíssims tutorials explicats, pàgines web també de la pròpia Geniali que ho expliquen. I només per acabar, us volia compartir de nou la presentació per animar-vos a la Didacteca, potser ho coneixeu o si no ho coneixereu quan us presentem Cercle a l'Assemblea, però bàsicament és un banc de dades creat per Cercle, l'Associació de Professorat de Català a l'Estranger, de català com a segona llengua o tercera o llengua estrangera. I aquí és on anirem posant tots aquests materials. Fa de mal dir, jo encara no els he posat, però els posaré. Llavors, tots aquests materials de la Didacteca, clar, també vull posar-lo en ordre i revisar-lo, i, no? I això són materials que al final un crea durant el curs una mica ad hoc, no? Necessito això, faig això i ja està. I vull revisar cosetes, no? Posar les cites que toquen i fer-ho tot molt bé perquè tothom ho pugui fer servir sense tenir problemes. Però llavors, abans en el seminari, en el taller anterior, ha sortit una molt bona idea, que era fer una rúbrica precisament de Geniali dins de la Didacteca perquè tothom pugui anar afegint aquests enllaços i aquestes activitats i reutilitzar-los i estigui tot una mica ordenat. Geniali, per se, o sigui, la pàgina web ja té un banc de recursos, ja podeu buscar coses que gent ha fet, no només plantilles, sinó activitats directament fetes. Clar, que siguin adaptables a la vostra classe de català a l'estranger és estrany, no? N'hi ha algunes. Potser trobareu alguna meva, però no és el que més abunda. Llavors, Didacteca seria el nostre espai on, a més, trobareu altres tipus d'activitats que no tenen tampoc res a veure amb Geniali, no? Altres activitats en general. Bé, en tot cas, doncs, la idea era això, no? Compartir, que veiéssiu una mica el funcionament, primer el concepte del que és la ludificació, com el podem aplicar a classe, no? Espero que hagi quedat una mica més clar el concepte, que no sigui només ara aquesta paraula estranya, gamificació, que anem sentint tant, no? Que també ens hagin quedat amb la idea que no és només introduir un joc, sinó que és introduir aquests elements dins del nostre contingut o de la nostra estructura amb un sentit, cobrint unes necessitats, amb uns objectius, i que us hàgiu emportat també, ja sé que ha sigut una bomba d'idees, però que alguna potser digueu, aquesta doncs m'ha agradat, l'aplicaré, potser la modificaré d'aquesta manera, l'adaptaré als meus estudiants així, però que el que és l'estructura general doncs hagi quedat una mica. I finalment, en aquesta part més pràctica, doncs que hàgiu vist de primera mà com funciona, m'alegro que us hagi semblat accessible, perquè aquesta és la impressió que també tinc jo d'aquest programa, que és molt accessible, que és molt fàcil d'entendre i que si alguna cosa és complicada, existeixo, hi ha molts tutorials, no? I res, finalment només em queda doncs, donar-vos les gràcies per haver participat al taller. Espero que hagi sigut de profit i si us queda qualsevol dubte, qualsevol cosa que vulgueu comentar-me, si voleu una activitat en concret, fins i tot si voleu reutilitzar una de les meves plantilles, doncs el meu correu és aquí. I si no, també doncs, em podeu buscar a la xarxa, que apareixo molt ràpidament. No sé si és una cosa bona o dolenta, però apareixo el de les primeres entrades a Google. Llavors, doncs res més. Espero que hàgiu gaudit de la tarda de formació. Ens queda encara un dia i que sigui profitós.